Bonobós, què heu fet quan us ha deixat la vostra parella? Ostres, doncs no ho sé, potser si ens deixessin o quan ens deixen, suposo que passem per 3 fases. La primera fase seria la fase de negació. No, Jordi, no pots fer això. No s'ha acabat, Jordi, no s'ha acabat. No. La segona fase seria la fase de ràbia. Tia puta, Jordi, tio, com em pots haver fet això amb el que jo he donat per aquesta relació, tio? La tercera fase seria l'acceptació. Quin remei, tio. Bé, però m'he baixat una aplicació, tio, mítica es diu, I la quarta fase seria anar al súper més proper de la cantonada, al pati de la cantonada, a comprar-te una terrina XL de Häagen-Dazs i passar-te la tarda de diumenge mirant el diari de Noah. No anem bé. Però que no us deixin, millor que no. Aquest Sant Jordi regala En Pau m'ha deixat, una novel·la de Núria Casas amb pròleg de Joan Dausà. Edita Fan Books, grup 62.